he volgut canto amb tu perquè tinc una proposta. Vull fer un programa d'economia. Molt bé. I per això t'he vingut a buscar. Molt bé. Doncs ja saps que l'economia està en tot allò que fem, amb les nostres activitats del dia a dia i amb moltes de les decisions que prenem contínuament. Canal Taronja Noi estrenarà els dimecres un nou programa d'economia. Sota el títol Fet al País, el nou programa realitzat per Canal Taronja i distribuït a través de la xarxa de televisions locals de Catalunya, explica de forma planera l'economia de Catalunya en els seus diferents vessants. Així doncs, hi ha programes protagonitzats per la moda, l'espectacle, l'alimentació i un llarg etcètera de curioses històries que expliquen i transporten a l'espectador els punts i a les empreses de diferents punts del nostre país. Fet al País investiga, per exemple, com és el procés de producció d'un iogurt des del seu inici fins que arriba a casa nostra i es pregunta com es pot viure de fer teatre o quines teles són les més adequades avançant-se a les temporades de la moda. Fet al País es podrà veure cada dimecres a les 9 del vespre a Canal Taronja Noia.